Que t'han menjat l'escenari, mai millor dit. I aquest arracat, és... I no té forat, està ferrat. Era per xou, era per xou. Sí. Com puc valorar jo en aquest nin? És que és al·lucinant. De cada vic que estic fent aquestes estacions, ho estava dient, estic... Si plores, ploraré ja també. És que estic... Carim, per què plores? Puc anar ja amb ell? Puc anar amb ell o no? Els nervis, ja ho has fet. Me deixes anar amb ell o no? Claro, vine aquí. Ara vine Sandra i t'ho dono una abraçada. És que si plores, ploraré ja també. Ho has fet, l'has fet genial. L'has fet superbé. És que el que volia dir que... Ara m'emociono. Vamos a calmar un momento, espera. Un momento. Ja. És que estic molt, molt orgullosa del nivell de ball que hi ha en aquesta illa. És que el primer programa de ball modern, urbà, espanyol, o d'aquestes característiques que se fa a les Illes Balears, i cada vegada que veig una actuació així, com a totes, perquè són totes de molt nivell, perquè hi ha un nivell al·lucinant en ball, a petit, doncs estic molt orgullosa d'estar en aquesta illa. Molt.